Molt bé, a partir d'ara ja està enregistrat. Bona tarda, comencem el primer mòdul del curs de gestió i distribució de senyals audiovisuals. En aquesta primera part, el que farem serà parlar de diferents conceptes bàsics de l'aprenentatge automàtic, que és l'eix vertebrador i motivador de tot el curs. Agrair en Kevin McGuinness, que amb qui està preparant aquest curs, que és un professor de la Dublin City University i amb qui fa anys que col·laboro. I, de fet, molts estudiants de l'Escola de Terrassa han fet mobilitats amb ell a Dublin. Molt bé. L'aprenentatge automàtic, en anglès el machine learning, últimament, especialment al camp de la informàtica, sembla que estigui per tot arreu. No? Tota la revolució de la intel·ligència artificial sembla que tingui implicacions a molts àmbits i realment és així. Són una sèrie de tècniques molt potents i ara el que faré és donar-vos unes pinzellades molt, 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 molt bàsiques de què implica l'aprenentatge automàtic, a les justes per després poder-nos centrar en la part d'aprenentatge profund, que és el central d'aquest curs. Fins ara, quan heu fet programació en els cursos de la universitat, heu fet el que seria la programació clàssica, que és la següent. Bàsicament, heu tingut unes dades, per exemple, un senyal unidimensional, heu codificat unes normes, per exemple, una transformada de Fourier o tota una sèrie de processament perquè al final es calculés una transformada de Fourier i al final doncs hi havia unes respostes, no? La rule seria l'algoritme, les operacions que s'han de fer per fer la transformada de Fourier o l'eina que vulgui. Si voleu fer una aplicació del mòbil perquè faci el que sigui, doncs pensar com això ho programeu. Això és el que segurament heu fet en totes les assignatures de la carrera fins ara. Quan ens movem al camp de l'aprenentatge automàtic, el paradigma canvia. Ara fixeu-vos que el que hem de donar als sistemes ja no són normes, sinó que just el que hem de donar al sistema són dades, seria el senyal que volem processar, i respostes, que seria com la seva transformada de Fourier. I el que faria la màquina, en aquest cas, si donéssim molts senyals i la seva transformada de Fourier, l'algoritme d'aprenentatge automàtic el que faria és aprendre a calcular la transformada de Fourier. Donaria les normes de com fer el càlcul. O el diferent, si voleu fer una aplicació pel mòbil que faci el que sigui, no sé, que ho recomani, roba, no? Per posar-vos o conjunts de roba, doncs, que a vosaltres us sembli millor, que estiguin a la moda, si voleu. Doncs el que s'hauria de donar al sistema són fotografies o exemples de peces de roba i quines combinacions anirien bé. I a partir d'aquí, la màquina, el sistema d'aprenentatge automàtic, el que farà serà aprendre quines són les combinacions doncs, que, segons el que li hem ensenyat a la màquina, són les correctes. I d'aquesta forma, fins i tot, quan li ensenyem noves combinacions de roba, ens podria dir, mira, aquestes sí que estan a la moda, anem a dir, o et queden bé, i aquestes no. Però ja no li donem normes de, no sé, el groc i el blau no van bé o sí que van bé. Esperem que la màquina tot això ja ho aprengui a partir dels exemples que donem. És una mica de programar a partir de les dades. Si no li donem les normes, sinó que només li donem les dades. Aquest seria el paradigma bàsic de l'aprenentatge automàtic. El que teniu en pantalla seria l'esquema, l'arquitectura bàsica de com fins ara s'han atacat els problemes d'aprenentatge automàtic. Si ara em centro en aprenentatge automàtic, fins ara com s'han atacat i com potser si heu fet alguna cosa alguna vegada, segurament com ho heu resolt. Imagineu-vos que teniu dades, en aquest cas seria imatges, i que el que fem llavors, quan fem un algoritme d'aprenentatge automàtic en l'esquema clàssic, el que fem és, primer de tot, calculem algun tipus d'informació sobre les dades que ens sembla interessant. Aquí s'anomena extracció de característiques. Feature extraction vol dir extracció de característiques.
Imaginem-nos que som capaços de desenvolupar un sistema que, donada una imatge d'un gat, aconsegueix estimar el pes i l'edat. Vale? Sé que això, en aquest exemple, és una mica, seria molt complicat, però es podia fer. Heu vist, tots heu vist sistemes que el que fan és estimar prou bé l'edat de les persones. Imagineu que tenim un sistema que fa això, que extrau el pes i l'edat, i la gràcia és que en l'aprenentatge automàtic clàssic, el que es fa o es feia és, donades ara aquesta informació, el pes i l'edat, aprendre a resoldre un problema. En aquest cas, es planteja un problema que es diu de classificació. En aquest cas, el problema seria, donada una imatge, diguem si és un gat o un gos. I que ho tenim és un classificador que et digui, mira, doncs aquesta imatge crec que amb una certa confiança del 70%, podria ser 0,7-70%, és un gat, i amb una confiança del 0,3 o el 30%, és un gos. I llavors, a partir d'aquestes confiances que ens donaria el sistema, o probabilitats, però si voleu pensar en confiances, a darrere vindria una etapa de decisió que diu, val, doncs, com que la probabilitat del gat és més alta que del gos, una forma de resoldre-ho és, doncs, decideixo que és un gat. Això que potser heu fet en algun dels cursos fins ara, no estic segur. Podria ser mirar els colors de les imatges i decidir si és de dia o de nit. Aquest és un dels projectes que fèiem en aquesta assignatura fa uns anys, o qualsevol sistema en el qual primer el que fem és extraure una informació de forma automatitzada, que el que fa és, en certa manera, el que de pensar és que el que fa és compactar la informació. O sigui, amb una imatge hi ha molts píxels, hi ha molts colors, i en canvi, després d'aquest bloc, només hem de treballar en parelles de valors, és a dir, un vector de dimensió 2. Aquest vector és molt més fàcil de gestionar i de fer càlculs amb ell que no pas si li posés directament els valors de tots els píxels RGB en el bloc classificador. Aquest paradigma d'aprenentatge automàtic, el que es diu és que primer de tot el que es fa és s'extrau una representació de les dades, aquest que seria el pes i l'edat, que seria la representació de les dades o les característiques. I una vegada tens això, per l'altra banda i per separat, el que es fa és, que es diu entrenar un classificador, que seria la part d'aprenentatge automàtic. Hi ha una primera fase en la qual s'extrauen descriptors, representacions o característiques. A vegades diré qualsevol d'aquests tres noms, descriptors, característiques, representacions, tot el poden dir el mateix. I una segona fase en la qual hi ha la part d'aprenentatge automàtic que t'acaba a aprendre a decidir si són gats o gossos segons aquests valors d'entrada. Aquest seria l'esquema clàssic d'aprenentatge automàtic. Hi ha una eina de classificació concreta, que és la que els propers dies anirem analitzant en detall, que són les xarxes neuronals. Aquestes xarxes neuronals, el que tenen molt interessant és que, malgrat que en la seva forma molt més bàsica tenen el que es diu una capa de neurones, que és el que... Després veureu què vol dir, eh? Recentment, el que s'ha pogut fer és que, de la mateixa forma, tens una capa d'aquesta xarxa, s'ha vist que posant diferents capes és possible tenir resultats molt bons sense aquesta fase que hi ha aquí. Aquesta fase que hi ha aquí que diu que és, que era, recordo que era la primera fase calculo el pes o l'edat, extraure les característiques. Aquesta fase d'aquí, que en l'aprenentatge automàtic clàssic, anem a dir l'enginyer o l'enginyera, havia de pensar quina característica era important per resoldre el problema, amb les xarxes neuronals, de fet, no és necessari. Ens ho podem saltar. Podem una mica posar capes, diferents capes de xarxa neuronal, de forma que realment aquí al final sí que tindrem un vector petit, la informació quedarà compacta amb un vector petit, que es direm un vector de dimensió reduïda, que ens permetrà realment utilitzar classificadors sense problema, però que no caldrà abans pensar què és important d'aquesta imatge per saber si és un gat o un gos. Una mica el sistema d'aprenentatge automàtic no només aprendrà a distingir
entre gats i gossos, sinó que, a més, aprendrà a fixar-se en quines parts de les dades d'entrada són importants per resoldre el problema. I aquest canvi de paradigma, que vol dir ens carreguem, fixeu-vos, ens carreguem la part a la qual fem les característiques, aquest canvi de paradigma es diu quan fem aprenentatge d'inici a final, d'end-to-end, en el qual directament a la nostra eina d'aprenentatge automàtic li posem directament les dades, en aquest cas serien les imatges, i anem a dir, i aquest sistema d'aquí, que en el nostre cas, en aquest curs seran xarxes neuronals profundes, ja aprèn a fixar-se en el que li interessa de les dades, de les imatges o del tipus de dades que sigui. I això ha permès, doncs, que com que aquesta part fins ara, anem a dir, tenia una part manual, no? Tenia un punt manual, i ara s'ha pogut automatitzar, es poden tenir descriptors, característiques, que una persona, un humà, segurament mai arribaria a dissenyar i implementar-les, i que, anem a dir, s'autoprogramen, que s'aprenen a extreure del mateix mecanisme d'aprenentatge amb el qual després també acabarem decidint si és un gat o un gos o la tasca que sigui. Aquest és el gran canvi de paradigma que hi ha hagut amb l'aprenentatge profund i és el que motiva aquesta assignatura. De tipus d'aprenentatge automàtic n'hi ha de molts diferents. Val? Hi ha alguns en els quals es diu aprenentatge per reforç. Un altre que es diu aprenentatge sense supervisió. I el més clàssic, és amb el qual ens fixarem en aquest curs, s'anomena aprenentatge supervisat, aquest d'aquí. L'aprenentatge supervisat, el que tindrem serà per entrenar el nostre sistema justament el que us marcava aquí. Tindrem parelles de mostres de dades i les seves respostes. O sigui, per cada mostra de dades, per cada dada que tinguem per entrenar el nostre sistema, perquè el nostre sistema aprengui, sabrem també quina és la sortida que volem que tingui el nostre sistema. Altres tipus d'aprenentatge, per exemple, no supervisat, en el qual no hi ha aquesta parella de dades i sortida. Només hi ha dades i ja està. I en el d'aprenentatge per reforç, el que tenim és moltes dades i de vegades et diu, val, has fet alguna cosa, de totes les coses que has vist o has fet, no dius quina, però has fet alguna cosa que ha anat bé o alguna cosa que no ha anat bé, però no dius ben bé què és el que ha anat bé o malament. Si dones una mica de supervisió, que es diu, però no molta. Igualment, en aquesta assignatura ens centrarem en aquesta part, que es diu aprenentatge supervisat. Però si sentiu altres tipus d'aprenentatge, doncs sapigueu que existeixen i que també són molt interessants. Aquí teniu un esquema encara més general del que seria el diferents tipus d'aprenentatge. Fixeu-vos que aquí hi ha dos eixos. En aquest eix, en les columnes, tenim si quan estàs aprenent tens un mestre o no tens un mestre. Això, de fet, és bastant fàcil d'entendre si ho mapegem, si ho entenem amb humans. No? Aquí, quan parlem de sistemes que aprenen, sovint s'utilitza la paraula agent. Quan es té un agent passiu, vol dir que és un agent, anem a dir, que es mira el món però que no interactua amb ell. Seria el cas més bàsic, en el qual tenim un ordinador, si voleu, i li anem donant dades, però l'ordinador no, de cap forma, participa a l'hora de decidir quines dades veu o se li donen. En canvi, especialment en el cas de l'aprenentatge per reforç, aquest té a veure en casos en els quals la gent és actiu. Si voleu, el paradigma clàssic són els robots. No? Els robots tenen la capacitat de moure's, tenen la capacitat d'interactuar amb el seu entorn i alhora que interactuen i es mouen, poden aprenent de què passa quan fan alguna sèrie d'accions. Si la cosa funciona bé o funciona malament. I aquest encaixa molt en el paradigma d'aprenentatge per reforç. Quan tenim el que es diu un mestre, el que tenim és,
Si l'agent és passiu, que és el que farem nosaltres, si nosaltres ens centrarem en aquest cas, el que us deia, imagineu-vos l'exemple clàssic de classificar imatges. Ensenyarem en el sistema d'aprenentatge una imatge i dir, mira, això és un gat. I una altra imatge, mira, això és un gos. I així, moltes vegades. I a base de veure molts gats i molts gossos, el sistema hauria d'aprendre a distingir entre gats i gossos. Si a la nostra agent passiu només li ensenyem imatges de gats i gossos, però no li diem mai què és un gat i què és un gos, llavors el que aprengui el sistema serà un aprenentatge que es diu no supervisat, perquè no tindrà un mestre. Si ens centrem en aquest altre eix, quan la gent és actiu, quan és un robot que es mou, si el robot fa coses i quan fa alguna cosa bé li donem un premi, diem, val, això ho has fet bé, no? El robot, per exemple, es pot intentar fer el... No? Diguem que algun dia segurament tindrem robots doncs, que facin tasques domèstiques, no? Fan el llit o plega la roba. Quan ho faci bé, diem, molt bé, ho has fet molt bé, o posi la roba on toca, i dir, molt bé, ho has fet molt bé, i si no, i si ho posa on no toca, doncs direm, dir, no, escolta, t'has equivocat, aquesta peça de roba anava allà. Això seria aquesta part d'aprenentatge que tenim aquí, en el qual tenim una recompensa, un reward, que és extrínsec, vol dir que hi ha algú fora, el mestre, que li dona, li diu, val, això està ben fet, això està mal fet. Hi ha encara un altre tipus d'aprenentatge, en els quals la gent és actiu, volta pel món, però no hi ha mestre, en la qual la gent perquè es mou, doncs té algun tipus de motivacions intrínseques o vol explorar. Que, de fet, és una miqueta, és com la majoria d'aprenentatge tenim els humans. Els humans, bàsicament, no tenim algú que constantment ens està dient això ho has fet bé o això ho has fet malament. Tenim les nostres pròpies incentius, instints, motivacions que ens fan fer coses i solament nosaltres, la majoria dels casos, som nosaltres mateixos que ens posem els premis o les penalitzacions. Diem, això que he fet m'ha anat bé, m'he trobat bé, ho faré més sovint, o això que he fet no ha anat bé, ha estat una cosa dolenta. I la majoria d'aprenentatge de les persones és així. No? O sigui, ara mateix estem en un context, no?, en el qual jo us estic explicant coses. Per tant, ara clarament estem en un entorn amb mestre i en el qual vosaltres sou especialment passius, no? I més quan esteu en línia. Tant de bo, si sou més actius, la cosa anirà, crec que serà més interessant, eh? Però ara mateix estem just en aquest entorn. Però la gran part del vostre aprenentatge, o del nostre aprenentatge humà, justament es tracta aquí, no? Interactuem amb el món, amb altres persones i justament ens movem per les nostres pròpies recompenses. Igualment, en aquest curs ens centrarem en l'aprenentatge supervisat, que és el més clàssic. Com podríem entendre l'aprenentatge supervisat? Doncs, de fet, en el fons, el que farem en aquest curs és aprendre els paràmetres d'una funció, que té molts paràmetres, de forma que quan aquesta funció f vegi una nova dada, aquesta funció f doni una resposta que s'ajusti a les dades d'entrenament. O sigui, tots aquests puntets que veieu aquí, podeu pensar que són dades d'entrenament. Per exemple, crec que l'altre dia teníem l'exemple de estimar el preu d'una casa, no? Imagineu-vos, doncs, que aquí, que això aquí realment fos el preu en, no sé, milers o, bueno, no sé, la unitat que sigui, i aquí en l'eix X tinguéssiu la superfície de la casa, per exemple, o l'any de construcció de la casa. Doncs, com més gran, o sigui, cadascun d'aquests punts que tingueu aquí podien ser parelles de, mira, doncs, per aquest any tinc una casa que es va construir aquest any i que la van vendre per tal. I aquesta altra casa que va construir un altre any la van vendre per un altre import. Això serien el que s'anomenen les dades d'entrenament. Serien els puntets que teniu aquí. Nosaltres el que farem serà agafar dades d'entrenament, l'ensenyarem al nostre sistema d'aprenentatge automàtic i el que voldrem és que aquest sistema, anem a dir, aprengui la corba F, la funció F. És a dir, que sàpiga una mica ajustar, dir, bueno, amb el que m'han ensenyat, més o menys crec que la tendència és aquesta. Si aconseguim realment aprendre una funció F que segueixi bé les dades d'entrenament,
el que és interessant és que una vegada ens vingui una casa nova, una casa que no hagin vist mai, un any que no hagin vist mai, podrem anar a la corba i aquesta corba ens donarà una aproximació de quin seria un preu segons el que, segons les dades d'entrenament, segons el que, tal com està el mercat. Per això, podem pensar que aprenentatge supervisat, de fet, en general l'aprenentatge, però centrem-nos en el supervisat per ara, podem pensar que el que estem fent és intentar ajustar una funció a una sèrie d'aparells de punts d'entrenament, dades d'entrenament, que li direm. Les dades d'entrenament són les dades a partir de les quals el sistema aprèn. Per exemple, seguint ja amb un exemple més proper al que, hem anat veient fins ara, podríem pensar que les nostres dades X, aquest eix X, no és un número, no és un número escalar, sinó que és una imatge. I ja sé que ara mateix potser us costa molt pensar com li poso una imatge en una funció. Això ja ho veureu, no? Però bàsicament les xarxes neuronals que entrenarem heu de pensar que són funcions que d'alguna forma se li entra una imatge i a la sortida, una imatge X, i a la sortida, en aquest exemple, us donaria a veure quin objecte està representat en cadascuna d'aquestes imatges. La X serien els píxels de color que li entrem, aquesta matriu de píxels de color que li entrem a la xarxa neuronal, i la Y seria la classe que volem predir, el tipus d'objecte que apareix a la imatge. El nostre objectiu serà aprendre una F a partir d'un conjunt que es diu de dades d'entrenament, exemples d'entrenament. El que farem serà donar-los molts exemples del que volem que el que volem que la xarxa faci, el que volem que la funció F aproximi, de forma que quan vegi imatges noves que no ha vist mai a l'entrenament, pugui fer prediccions bones, pugui realment saber en quines imatges hi ha quin objecte. Per fer-ho, treballarem de la següent forma. El que farem serà agafar totes les nostres dades, que direm etiquetades, i la partirem en dues parts. Una part que direm que és d'entrenament de les dades i una altra part de les dades que direm que és de test o de prova. Les dades d'entrenament les utilitzarem per estimar els paràmetres d'aquesta funció que volem aproximar. Les dades de prova, que no l'utilitzarem per estimar els paràmetres, la utilitzarem per veure si el que hem après, si el model que hem après funciona bé o no, si ho està fent bé o no, si arriba als mínims de qualitat que volem o no. En ambdós casos, tant les dades d'entrenament com les dades de prova, aquestes són dades que estan etiquetades. Vol dir que sempre tindrem la dada, o sigui, la X i la Y. Sempre tindrem les parelles. Només que en un cas aquestes parelles servien per estimar paràmetres en l'entrenament, en l'altre cas serviran per calcular funcions d'error, per exemple, o d'exactitud. Mètriques que ens diguin com de bé o com de malament funciona el nostre sistema. Aquí teniu un esquema del una mica el diagrama de blocs del que anireu fent durant tot el curs. Hi ha dues fases. En una primera fase hi ha la fase d'entrenament, que es fa fora de línia i que es fa, com diria, a priori, abans d'explotar el sistema. Durant la fase d'entrenament, el que agafem és agafar les dades que, insisteixo, que estan etiquetades, que tenim la X, que són les dades, les imatges, i les Y, que són les etiquetes, de dir, això és un gat, això és un gos, això és un tigre, el que sigui. Ho tenim tot això i estimem, aquesta part d'aquí, l'algoritme d'aprenentatge, estimem els paràmetres de la funció. El resultat d'aquest procés, que aquesta és la part que es diu d'entrenament, i que sovint, i que en general és costós a nivell de càlcul, especialment quan treballem en xarxes neuronals profundes, aquest resultat serà el model. I això, en principi, ho guardem. Això és el que és valuós, el model. Amb aquest model, a la fase de prova, recordeu que utilitzarem unes dades que no hem utilitzat per entrenar el model, o sigui, són dades que el model no ha vist mai,
ensenyem dades que el model no ha vist, la posarem al model i el model predirà la Y. Aquí posa Y en barret, vol dir que és la predicció. Com que el model farà la predicció de les etiquetes, de les classes, dels objectes que hi ha a les imatges, i nosaltres també sabrem quins són aquests realment, podrem fer càlculs, podem saber si el model ho està fent bé o malament. Podrem calcular taxes d'error. I això ens dona una idea de si, que si aquest model, quan el portem a producció, quan el portem en una aplicació real, no? Quan realment utilitzem el nostre model per detectar cares en la nostra aplicació del mòbil o per recomanar sèries en un sistema de distribució de vídeo, doncs tindrem una idea de com de bé aquest model pot arribar a funcionar. Si teniu preguntes, les escriu al chat o obriu el micròfon, com vulgueu. Un altre concepte amb el qual després desenvoluparem molt és que hi ha com dues grans, podem pensar que hi ha dos grans tipus de problemes d'aprenentatge automàtic, que bàsicament l'única diferència que tenen és si la variable de sortida és contínua o discreta, que és un concepte que vosaltres ja teniu molt clar de senyals i sistemes. Per exemple, si aquesta Y, que és la variable o el senyal de sortida, és continu, vol dir que continua en el sentit que pot prendre qualsevol valor en un rang de valors continus, per exemple, temperatures. Podríem fer un sistema que predigui la temperatura per demà, no? Que és el que fan els models meteorològics. Doncs això, en principi, podria treure qualsevol valor, per tant, les sortides serien contínues. I, a més, hi ha un cert ordre, no? La relació de aquest número està per sobre de l'altre, això té un sentit. Per altra banda, hi ha altres tipus de problemes que s'anomenen de classificació, que són una mica els que he estat parlant fins ara. També he parlat dels dos, de fet. Els de classificació seria el cas de les imatges, si són gats o gossos o tigres. No? Una imatge, un gat, un gos o un tigre, i cada classe, o en aquest cas un gos, un gat, i un gos, un gat i un estrus. I en regressió seria el cas de predir els preus, per exemple, d'una casa, en la qual el valor de sortida podria ser qualsevol. Anem a veure amb una mica més de detall què volen dir aquests dos tipus diferents de problemes. En el cas de regressió, una mica ja l'hem vist abans un exemple com us he ensenyat aquella corba F. En aquest exemple que teniu és un cas que es diu de regressió lineal, en el qual el que fem és suposar que la relació entre les variables d'entrada X i la variable de sortida Y és una relació lineal. Que aquesta F de X és lineal. Llavors, què podem fer? En entrenament, agafem parelles de mostres verdes, que són els puntets que teniu aquí, recollim dades, per exemple, el que deia abans, no? El preu de... No, l'edat de construcció de la casa i el preu, i que això serien els puntets verds. I busquem els paràmetres d'una línia recta que s'ajusti el millor possible al parell de punts que tenim. Trobar els paràmetres d'aquesta línia, que vol dir trobar una pendent i un biaix, equival a entrar al nostre model. Així que aquest seria el cas, el cas més bàsic de... Disculpeu, el cas més bàsic d'entrenament. Veig que hi ha preguntes, per tant, gràcies per les preguntes que hi ha en el chat. La pregunta diu el següent, digui. Diu, la Y és com la resposta i la solució? No estic segur, potser l'anterior, no estic segur, però sí, la meva resposta és sí, és correcta. Potser estàvem parlant de la pàgina anterior. I diu, i l'altra part és, el training, l'entrenament, li dones i esperes que el test fes te la torni bé? No, i esperes que el test fes... Vale. Torno a llegir la pregunta, crec que sí que era sobre aquí la pregunta, i la diu, el training li dones i esperes que el test fes te la torni bé?
Bueno, torno a explicar i a veure si queda més clar, val? Les X aquestes que hi ha aquí, en training, són completament diferents que les X que hi ha aquí. Sé que és el mateix nombre de variable, però aquí el que vull dir és que són les dades, que serien imatges, però són imatges completament diferents. És molt important això, perquè el que no volem per res del món és que el nostre model es dediqui a memoritzar les Y de les X. Llavors, aquí la clau, i per això ve de la pàgina anterior, és que les dades que utilitzarem en els nostres esquemes les partirem en dues parts que són dades diferents, val? Que les parelles X, Y d'entrenament i les parelles X, Y de test estan separades, no repeteixen en cap cas. Per tant, les X que vegi en entrenament mai les veurà en test. El que sí que volem és que les X que... Perdó, quan li posem una X en test, el model, la Y que predigui, el que nosaltres voldríem és que aquesta Y sigui la mateixa que la que nosaltres sabem que és la correcta. Perquè nosaltres sí que tenim la dada. Llavors, el que farem, hi ha tota una sèrie de mètriques que permeten comparar les prediccions que fa el model amb la resposta correcta. Pot ser, no sé, el més fàcil és la taxa d'error, no? Quantes vegades ho fa bé o ho fa malament. I amb aquestes mètriques podem saber, tenim una idea del model, com de bé va. El que no valdria és mirar les taxes d'error amb les mateixes dades que el model ja ha vist. Perquè llavors, senzillament, el model potser memoritzaria les dades d'entrenament, però en el moment en el qual vegi dades noves ho podria fer molt malament. I això no és el que volem. Nosaltres volem sistemes que funcionin bé per dades que no hem vist mai. Perquè, si no, com a memòries ja tenim un disc dur que guarda les coses. No? Que nosaltres és que faci prediccions de dades que no ha vist mai i que les prediccions, que les respostes siguin correctes. Espero que t'hagi respost el dubte. Però estem parlant de la regressió, us deia. Hi ha dos tipus bàsics de problemes d'aprenentatge automàtic. La regressió... Espera, hi ha una altra pregunta. Torno enrere, la referència abans. Si m'obreu el micròfon, potser serà una mica més ràpid tot. La pregunta diu, entonces tienes que tener un volumen de datos muy grande, ¿no? En el cas de les xarxes neuronals profundes, especialment, sí. Sí, sempre depèn una miqueta de com de complicat és el teu model. Val? Si el teu model és molt fàcil, si, per exemple aquest, si el teu model és una línia recta, amb dos mostres, de fet, en tens prou per estimar alguna cosa que potser ja et va molt bé. Però veureu que les xarxes neuronals profundes són com bastant més pesades que una línia recta. I depèn del model. Val? De fet, hi ha un concepte que es diu que és la capacitat del model, que com més paràmetres tingui el model, més capacitat d'aprendre Fs molt complicades té, però també necessites moltes més dades per estimar tots aquests paràmetres. Llavors, hi ha un compromís sempre. La segona part de la pregunta diu, quiero decir, en el ejemplo de continua, el sistema tiene que saber todos los precios de 0 a millones, ¿no? Crec que una mica ja t'he respost, eh? En aquest exemple, que aquí en pantalla, de la regressió lineal, només que tinguessis dos exemples, podies fer prediccions ja. I aquestes prediccions valdrien per qualsevol X, perquè és una recta i les rectes són infinites. Que et funcioni bé o no, això ja és una altra cosa diferent, eh? Però sempre depèn una mica del model. Però sí que és cert que, especialment en les xarxes neuronals profundes, que seran les que treballem aquest curs, calen bastantes dades. I això pot ser un problema. I també ho parlarem de formes perquè no sigui tant de problema. Però la pregunta està molt bé. No, el tema és que no lo visualizo. Por eso lo preguntaba, ¿eh? Porque me estaba costando visualizarlo. Pero vale, vale, tiempo al tiempo. ¿Sí? Vale. Sí, correcto. Llavors, aquí us deia,
Cas més fàcil, relació lineal, el que hauríem d'aprendre és aquesta W, no? La pendent i el biaix. I això és tot el que necessiteu per definir una línia. És un model molt senzill, però de fet és el que per desgràcia, molt sovint les persones fem. No? Fem tot d'extrapolacions lineals que acostumen a portar molts problemes, a més, generalitzacions amb molts, molts problemes. Compliquem una miqueta més. Val? Aquí volia destacar que aquí el que teniu és les dades d'entrada són de, el que es diu, una dimensió. Poso UD. I la dada de sortida, la Y, també és d'una dimensió. És un escalar. Llavors, aquí ho puc pintar-ho molt fàcilment, els valors d'entrada i de sortida. Però gairebé sempre no serà així. Gairebé sempre tindrem dades que tenen dimensionalitats més grans que 1. Què vull dir? Per exemple, en aquest exemple, que és el de preu de les cases, el que tindria més, imagineu-vos que a l'entrada la meva X ja no només és un únic valor, ja no només és el número de metres quadrats, que seria la X1, sinó que ara també vull tenir en compte la situació, la posició de la casa. I ho codifico amb la latitud i la longitud sobre la Terra. Són números, són escalars. Podríem entrenar un regressor lineal, també, o sigui, el mateix tipus de model que aquí, però ara l'entrada, en aquest cas, té squares metres, 1, 2 i 3. Té dimensionalitat 3. La X té una dimensionalitat de 3. En aquest cas, no tindrem prou amb aprendre una única W, un únic paràmetre de pendent, sinó que haurem de predir-ne 1, 2, 3 més el biaix. Sí? Això, aquest seria l'exemple amb 3 i aquí ho teniu com en general. Si tinguéssiu una dimensionalitat M, no? Qualsevol. De fet, podeu posar a l'entrada tants valors com creieu que té sentit posar. La forma, en aquest cas, quan tinguem, anem a dir, dimensionalitats més altes, ho podem expressar com a vectors. Aquí ho he posat en negreta, no sé si ho veieu, però això seria doncs el producte escalar del W, dels pesos, amb les dades, amb la X. Sí? Bueno, producte de matrius, però que és una matriu d'una fila o una columna. I, per tant, queda com un producte escalar element a element. Us ho poso així perquè sovint, si aneu a mirar les matemàtiques de l'aprenentatge profund, surten aquest tipus de notacions. Però quan veieu això, són el que es diu combinacions lineals. Estic multiplicant uns pesos, els W, per cadascun dels elements del vector de dades. Sí? Fixeu-vos en aquesta notació, sortirà bastant. En aquest exemple, la sortida és la Y, que seria el preu de la casa, per tant, és un escalar, i en aquest exemple seria la sortida és UD. Però també fixeu-vos que en aquest exemple ja no puc pintar-lo tan fàcilment com aquí. Aquí només hi havia una X, una dimensió d'entrada. En el cas de sota, la dimensió d'entrada són 3 i la sortida 4. Llavors, 3 encara podria intentar pintar punts en un espai 3D simulat. Però llavors ja, si vols pintar més a més el valor de sortida, ja sí que se'ns falten. Ens pot costar bastant de representar-ho. Sí? Llavors, sovint treballarem amb aquest tipus de dimensionalitats. Molt més que una, dos o tres. Vull dir, dades a dimensions molt grans que potser costa una mica després de visualitzar i entendre què estem fent. Val. Per tant, l'exemple de la regressió és quan la sortida és un valor continu, temperatures, o en aquest exemple que hem vist ara, dels preus d'immobles. Un altre tipus de problema són els problemes de classificació, en els quals assignem etiquetes discretes. Per exemple,
tenim aquí, que ha sortit una mica lluny, ha sortit una mica de lloc el gos, però posaré lloc, però tenim a l'entrada tenim un espai de característiques de dimensió 2, en el qual tenim pes i edat, crec que és l'exemple que teníem abans. I el que estic fent ara és per pintar la classe, estic utilitzant colors, no? El color vermell representaria un gos, els gossos, i el color verd representaria els gats, no? Suposant, possiblement jo crec que els números aquests són negatius, perquè no li fa molt de cas als números, als escalars, perquè no, edats negatives o pesos negatius no tenen sentit, però el concepte és que ara en aquest exemple, aquesta representació, la classe de sortida l'estic pintant amb un color, no? I no són, la classe d'entrada té dues dimensions i la sortida és un color. I això també ho podríem, en certa forma, si tinguéssim els paràmetres d'aquesta línia recta, ho podríem arribar a expressar, no? Dir, bueno, podríem tenir una línia recta, B doble, que tindria dos pesos, no? Això seria un vector de dimensió 2 perquè X té dimensió 2, 1 i 2. I dir, si sabem els pesos, el paràmetre B doble i el biaix B, sempre tot de dimensió 2 d'aquesta línia recta, podríem fer alguna cosa de l'estil, doncs sempre que sigui tots els punts que siguin més grans que aquesta línia recta, podríem dir aquests que estan col·locats aquí, serien gossos i tots els que siguin com més petits serien gats. I aquí tindríem un exemple de classificació binària, no? Aquí la sortida és el gat o gos. No pot haver-hi un mig gat-gos, com en el cas de la regressió, que hi havia valors intermedis. Aquest exemple més teòric dels gats i els gossos, en pràctic, aquí tenia una figura d'un paquet de programari que es diu scikit-learn, teniu aquí sota escrit, en el qual a l'esquerra, en aquesta columna, teniu un, dos, tres exemples de mostres amb la seva classe. I aquí cada classe està pintada amb un color. La classe és vermella i la classe blava. I cadascuna de la resta de columnes, veieu aquestes etiquetes que posa aquí? Posa nearest neighbors, linear SVM, RBF SVM, Gaussian process, decision tree, random forest, neural net. Doncs cadascuna d'aquestes columnes són diferents eines d'aprenentatge automàtic al seu resultat a l'hora de classificar les mostres que veieu aquí. O sigui, aquí el que sempre pinta les mateixes boles amb el mateix color a tot arreu i amb tons continus pinta la classe que cadascun d'aquests algoritmes d'aprenentatge automàtic donaria per cadascun d'aquestes una, dues i tres situacions. I com podeu veure, una mica cada eina, cadascuna de les diferents eines d'aprenentatge automàtic donen resultats una mica diferents. Depèn una mica de com estan implementades i de com funcionen. En el nostre cas, en el cas d'aquest curs, ens centrarem en aquesta última. El neural net, aquesta de fet seria una xarxa neuronal com molt bàsica. Crec que és d'una sola capa la que tenen aquí. Però crec que en aquest exemple ja es veu que pinta bastant bé comparat amb altres eines que existeixen. Aquesta, si esteu molt interessats en el tema, podeu anar en aquesta eina, el scikit-learn, i començar a jugar, perquè és programari lliure i tothom el pot utilitzar. Sovint, en lloc de tenir només una classe, perdó, en lloc d'haver de ser entre dues classes, entre blau i vermell, de fet, també tindreu moltes més classes que no només dos classes, anem a dir, vermell i blau o gats i gos. Per exemple, hi ha un problema molt, molt bàsic que resoldrem durant aquest curs, en el qual hi ha una base de dades de dígits escrits a mà, que es diu la base de dades MNIST. I en aquesta base de dades hi ha dígits entre el 0 i el 9, per tant, hi ha 9 tipus de dígits diferents. Llavors, en aquest cas,
si volem fer un sistema que classifiqui cadascuna d'aquestes imatges que fan 28 per 28 píxels, que en total són 784 punts, si volem classificar-los entre 10 classes, aquí tindrem un problema de classificació de 10 classes i, per tant, la sortida, d'alguna forma, haurà de tenir una dimensionalitat 10. Llavors, la pregunta en classificació bastant típica és com podem arribar a definir 10 classes o N classes. En classificació, el que farem quan tinguem aquest tipus de situacions, que serà la majoria de casos, és codificarem cadascuna de les classes amb un vector que es diuen de one-hot representations. Què vol dir? És un vector tan llarg com el número de classes que tinguem. En aquest exemple n'hi ha tres, hi ha la bicicleta, la moto i el gos. Per tant, tenim dimensionalitat 3 i el que posem és codifiquem amb un 1 en una posició diferent segons la classe que vulguem codificar. Per tant, en aquesta codificació que està aquí inventada, la posició central estaria per la motocicleta, la posició final per la bicicleta, la primera posició pel gos. I això seria el tipus de sortida que voldrem al nostre sistema d'aprenentatge automàtic segons si vol dir-nos bicicleta o gos o motocicleta. S'anomenen representacions one hot, en català no us ho sabria dir, però representacions de només un element. Aquest sistema, potser us sembla molt estrany, és, de fet, s'utilitza moltíssim. Per exemple, encara que us pugui semblar una mica estrany, les paraules, el llenguatge, quan, no sé, quan parleu amb qualsevol chatbot, les paraules estan codificades d'aquesta forma. Els sistemes d'aprenentatge automàtic, d'intel·ligència artificial, quan parlen, quan donen, escriuen, o quan fareu l'autocompletació amb els vostres correus, o el que sigui, aquesta predicció de quines paraules venen després, en general, els sistemes el que fan és agafen totes les paraules possibles en una llengua i diuen, doncs, els poso totes en un vector, si pot ser, exemple, si agafes totes les paraules de Wikipedia, crec que en anglès, suposo que és això, doncs això et sortiran unes 400.000 paraules diferents. Val? Hi ha diferents, els lingüistes tenen diferents bases de dades amb les quals treballen i hi ha diferents mides, però bàsicament sempre juguen igual. Agafen un vector molt llarg, molt llarg, molt llarg, assignen una posició a cada paraula i per codificar cada paraula, per començar els seus sistemes o fins i tot per sortir, ho fan d'aquesta forma. Diuen, bueno, doncs gat, poso la primera posició, gos, la segona, i així anar fent casa a la posició no sé quantos. I d'aquesta forma és com s'introdueixen les paraules en molts sistemes d'aprenentatge automàtic. Ara que pugui semblar com molt estrany que es faci així, però d'entrada, en un primer pas, es fa així. O sigui, cada paraula és completament tan diferent com les altres, que és el que s'intenta fer amb aquest tipus de codificació. Sí? Per tant, podeu, amb aquest sistema, entrenar xarxes neuronals o algoritmes d'aprenentatge automàtic que us prediguin més d'una classe. Podeu anar més enllà del gat i el gos. Podeu utilitzar tantes classes com vulgueu. Per acabar, si voleu, podeu fer clic en aquest tuit d'aquest noi que li va fer una pregunta que em va semblar interessant, que deia... bueno, primer, ell comentava aquest titular, per tant, el llegirem primer. El titular diu el següent, diu la intel·ligència artificial avui i demà és, bàsicament, ajustar corbes, no? Allò que ens ho he dit. Podem aprendre la corba F que s'ajusti als punts d'entrenament, no intel·ligència. O sigui, el que està dient és això, que intel·ligència artificial, tot això, tot el que veieu a les notícies, val? Estem aprenent corbes. I és així. Bàsicament, vale? Bàsicament. Bàsicament estem fent això. O gairebé tots els avenços que veieu estan fent això. Llavors, ell es fa la pregunta, bueno, si està havent-hi tants avenços en un camp que es diu intel·ligència artificial, perquè bàsicament s'estan aconseguint
molts bons aproximadors de corbes, diu, sempre que veig aquest tipus de titular, sempre penso. Però, i si l'intel·ligència és bàsicament ajustar corbes, aproximar corbes, i senzillament nosaltres no som capaços de ser-ne conscients, perquè una mica estem com... si nosaltres som éssers teòricament intel·ligents, no? O que nosaltres diem intel·ligents, però potser som grans aproximadors de corbes i ja està, i no hi ha més enllà. És una pregunta que podeu, si cliqueu, dic, com si cliqueu el link, sempre us poso els enllaços, els podeu agafar i veure tota la gent que ho va respondre, i em sembla com una pregunta interessant per comentar entre vosaltres. Potser amb el, especialment d'aquí un temps, quan hàgiu avançat amb el curs, ho trobareu més sentit, però bàsicament estem fent això. En aquest curs estarem aprenent paràmetres d'uns estimadors de corbes superpotents, que són les xarxes neuronals profundes, però és això. I tota la intel·ligència artificial dels anuncis que veieu estan fent això, us estan venent això. Hi ha altres parts d'intel·ligència artificial que fan normes. Recordeu que al principi de tot us he dit, bueno, típicament el que fem és escriure normes i lògica i tal. Això, aquí no estem parlant d'això, estem parlant d'aproximar funcions. Molt bé, fins aquí seria aquest mòdul. Teniu algun dubte per acabar-ho? Pararé l'enregistrament.